Penso que la medicina actual necessita una revolució, que és la revolució de la humanització, no? que és posar el pacient realment al centre i integrar molt més tot, tant el benestar emocional, el tema nutritiu, és a dir, integrar una sèrie de coses. No? Jo crec que aquesta revolució s'ha de fer, que és urgent i que només la pot liderar la infermeria. Crec que la infermeria fa una feina fantàstica, invisibilitzada, em costa entendre per què, i crec que és un col·lectiu que necessita més reconeixement, més autoestima, i el qual jo, a part de felicitar-lo i agrair-li el que fa, el convido a treballar més per tenir més influència en la gestió i perquè, com que són personal que coneixen el dia a dia, són els que sempre estan amb els pacients, doncs crec que són la gent adequada per fer aquesta revolució. Jo crec que la medicina, desgraciadament, fa una feina excel·lent, però desgraciadament tendeix a trossejar-nos, no? És a dir, que moltes vegades acaba confonent el malalt amb la malaltia o amb el tractament. Crec que necessitem una visió i una visió més integral, més holística de tot plegat, i crec que això només ho pot fer personal que estigui allà a peu de canó i que conegui el dia a dia. Per tant, jo crec que en aquest sentit té molta informació i crec que moltes vegades associem la infermeria, cosa que agraeixo només a l'atenció, a l'amabilitat, a que et posin la mà a sobre, cosa que és un augment de dolor, cosa que és fantàstica, però la infermeria, com ja va demostrar la Florence Nightingale fa molts anys ja, doncs, pot liderar també la gestió, la investigació, la prevenció, és a dir, que hi ha molts àmbits en els quals aquest col·lectiu té feina a fer, no? I crec que necessita ser més influent, ser més present, ser més escoltada i manar, és a dir, que estigui en posicions des d'on es puguin decidir les coses, no? No només que se'ls escolti, sinó que el que diuen i el que viuen i el que pateixen el dia a dia doncs tingui conseqüències i es pugui aplicar, no? La feina de la medicina és tenir cura, no? Més que curar, no? Jo crec que està tot molt enfocat a curar, que és evident que és el que desitgem tots, i per tant està molt enfocat tot als tractaments i a les seves conseqüències, no? Si assumim que la missió dels centres hospitalaris és tenir cura és una cosa molt més àmplia, i tenir cura necessita tenir en compte molts factors, no? Factors psicosocials, emocionals, per tant, un centre necessitarà més treballadors socials, segur, incidir més en la prevenció, tenir més temps i recursos per mirar els ulls dels dels pacients i dels malalts, no? I crec que aquesta missió comença a ser urgent, no? Crec que a la medicina li surten molta competència, tant de medicines alternatives fantàstiques com a vegades d'estafes, que no tan fantàstiques, perquè no té prou temps per comunicar, per transmetre i per fer la cosa bàsica, no? Que és acompanyar, que és ser-hi, que és tenir cura, no? I per això jo sóc fan i president del Club de Fans de les Infermeres, perquè crec que són les que més entenen que tenir cura és molt més que curar, no?